El Teatre de Can Rajoler de Parets ha acollit el Dia de les Esquadres, en què l'Àrea Bàsica Policial de Mollet ha premiat els agents, persones externes i entitats que han fet actes meritoris durant el transcurs de l'any 2022. La Laura ha estat una de les agents reconegudes al Dia de les Esquadres perquè el juliol va participar a l'alliberament d'una dona segrestada per la seva parella, de la qual tenia dues ordres d'allunyament al soterrani d'un restaurant de Mollet. El cos, després d'investigar el cas, va accedir al restaurant i la va rescatar semi-inconscient, amb ferides i amb l'home dormint al costat. Ella va ser alliberada i ell actualment està a presó. És més el reconeixement personal que el professional. Evidentment, el professional s'agraeix, però el personal també. És a dir, poder alliberar aquesta dona que estava semi-inconscient, no sabem què podia haver passat després, doncs la veritat, quan arribes a casa et sents bastant reconfortada. I d'això es tracta la nostra feina. Un altre dels reconeguts ha sigut l'agent de Mollet, Salvador Martí, per la localització al Parc de Gallecs d'una persona amb discapacitat psíquica que a l'octubre es va escapar de l'Hospital de Mollet i que va arribar a passar més de 18 hores fora del centre sanitari. La persona, que es va trobar conscient, havia estat tota la nit fora. La veritat és que saber que has pogut evitar un desenllaç per a aquesta persona més fatídic, això pot dir que, ostres, he pogut evitar que perdés la vida, per mi és algo que m'omple molt. És tot un honor salvar una vida d'una persona. El Dia de les Esquadres ha estat presidit per l'alcalde de Parets, Francesc Juzgado, la sotscap de l'ABP, Elisabet Graell, i la inspectora cap de l'ABP, Helena Martínez. És un dia molt important per a nosaltres, com a cos de Mossos d'Esquadra, on ens ajuntem a tots els... felicitem tots els actes meritoris que s'han fet durant l'any anterior, però sobretot el que volem és compartir amb els seus familiars, sobretot és molt important, que al final són el recolzament que tenim dia a dia, no?, a les nostres cases. En total, l'Àrea Bàsica Policial de Mollet ha entregat 22 felicitacions tipus A que reconeixen agents que han dut a terme actes meritoris al llarg del 2022, una mètopa que premia la col·laboració meritòria de persones externes amb el cos de Mossos i dues plaques commemoratives per a entitats que han col·laborat i continuen col·laborant molt estretament amb el cos.